M'agradaria un poc entrar en la intenció d'aquest pressupost, no? Perquè, bueno, com tots sabeu, aquest any ha sigut un any horrible, això no ho pot dubtar ningú. El Covid ens ha colpejat a tots, a uns més fort que altres, alguns molt, molt fort, i nosaltres, des del grup municipal socialista, este any, i per tant nosaltres no podíem estar en contra. En ningú moment se'ns ocorre, ni políticament ni personalment, posar-nos en contra d'ajudes socials, d'ajudes a autònoms, de foment del comerç local, el que vulgueu. És impossible posar-se en contra d'això perquè al final és la nostra raó de ser com a socialistes, no? Per tant, com deia, ens hem posicionat del costat de les persones, del costat del govern en aquest cas, que ja dic que és una cosa poc habitual, però al final el que hem intentat ha sigut demostrar un poc la nostra responsabilitat, la nostra proactivitat, i això, en resum, finalment és el que va passar avui quan expressem el sentit del nostre vot, no? La nostra posició respecte d'aquest pressupost podria considerar-se una prolongació del que hem vingut fent tot aquest any passat. Ja dic, aquesta actitud proactiva, nosaltres al final el que hem intentat és fer les nostres propostes, algunes s'han adoptat, altres no, però bueno, estem contents de que moltes de les propostes que hem aportat l'equip de govern les ha adoptat, inclús les hem consensuat en molts casos, i este matí, vull dir, anem a parlar clar, este matí el senyor alcalde i jo ens hem sentat, hem parlat d'algunes propostes que nosaltres creiem que són indispensables per a aquest pressupost que va entrar, per a aquest any que ve, per el que parlàvem, per a pal·liar la Covid i per a ajudar les famílies en el que siga necessari. Per tant, vaig a fer un breu resum d'algunes opcions que li he expressat al senyor alcalde i que ell m'ha expressat que està d'acord i que per tant podran formar part del nou pressupost. Per resumir, perquè no vaig a fer molt extens, hi ha moltes propostes, pràcticament totes he de dir que s'han acceptat. N'hi ha un parell que no, però crec que al final són perquè políticament no compartim postures en aquest sentit, no? Però bueno, la resta crec que tots estem d'acord en això i nosaltres hem volgut aportar-les per a que per el nostre costat no quede res que no se faça, no? Algunes d'elles, per exemple, la primera, la més important, nosaltres hem expressat la nostra convicció de que és necessari que cap partida social, diguem social perquè al final afecta pràcticament en qualsevol àmbit, no, de les persones, però que cap partida social baixi respecte al pressupost anterior. Sabem que actualment, aprofitant que està així Isabel, la interventora, sabem que actualment per a quadrar el pressupost i en ingressos i gastos és el que és, però també sabem que se va incorporar el remanent de tesoreria, que per sort este any se pot fer, i a partir de gener i fins a juny, si no m'equivoque, tenim ahí un marge per a incorporar molts diners que tenim parats, ara mateix que no podíem actuar, anteriorment no se podien incorporar i ara se podrà. I per tant, la nostra intenció és que a partir de gener, i així el senyor alcalde m'ho ha confirmat que la seva intenció és la mateixa, és que aquestes partides no baixen respecte de 2020 i nosaltres encara afegíem que era una xifra simbòlica, però afegíem que almenys pujaren en un 10%. Som conscients de que al final serà més i així el senyor Comès m'ho ha confirmat que afegirem el que calga. Nosaltres una volta més estarem del costat del govern en aquest cas i recolzarem les modificacions de crèdit tan temides i odiades, però en aquest cas és el que és i nosaltres estarem ahí. En la mateixa línia també hem proposat mesures similars en qüestions de comerç i per als autònoms, per als empresaris locals. Al final, de totes les persones que formem aquest poble, no? Siguin veïns que viuen així o veïns que venen a treballar, d'alguna forma poder ajudar a totes aquestes persones en la mesura de lo possible econòmicament, clar, perquè al final nosaltres el que estem fent és gestionar uns diners que són de tots i d'alguna forma arribar el més lluny que puguem en aquests diners. Esta igual podria ser un poc més simbòlica, però creiem que és important per a l'educació dels menors, i és que, no sé si ho sabeu tots, però la gent que ens veig des de casa, la persona que coordinava l'àrea d'educació s'ha jubilat i per tant aquesta plaça s'ha quedat un poc vacant. Nosaltres el que demanàvem en alguna de les nostres propostes era que se cobrira aquesta plaça quan abans, perquè ara mateix recau la responsabilitat sobre la cap de l'àrea de benestar i teníem por de que se sobresaturara aquesta àrea, que ja ara mateix té molta feina. M'ha confirmat el senyor alcalde que ho traurem endavant, que la intenció és crear la plaça en un tècnic d'educació, no cal que sigui psicòleg, sinó tècnic d'educació per a coordinar aquesta àrea. I bé, no sé si cal explicar algunes més, les coses són com són, al final així estem fent política també i nosaltres hem intentat que algunes de les propostes que s'han aprovat així
a petició nostra en el plenari per mocions o com siga, se traguen endavant, i hem aprofitat també per a que aquella moció dels ecoparcs famosa, som conscients que ara mateix, igual que construir un ecoparc en Massanassa no és el més fàcil, però en aquella moció s'incloïen uns contenedors a forma d'ecoparc més reduïts. El senyor alcalde i jo hem acordat que anirem a l'Emtre a demanar aquests contenidors per a Massanassa, i bé, en aquesta línia tenim algunes altres més que ara mateix són un pacte, vull dir, hem signat xocant la mà, és el que n'hi ha, ens hem tocat el colze, però vamos, que no està per escrit, però jo la paraula del senyor alcalde, si no me demostra el contrari, de moment en xoque de mans me la crec, i en un futur exposarem totes les mesures que nosaltres hem proposat, farem un document conjunt on s'expressa de lo que hem proposat, el que s'ha acceptat, i bé, sin que sirva de precedente, senyor alcalde, el Partit Socialista avui li votarà el pressupost a favor.